un equipament de busseig completament innovador. El gran blau del Palma Aquarium, el tanc de taurons més profund d'Europa, ha estat l'escenari d'aquesta immersió en la qual els especialistes han provat aquest equipament que du dues botelles d'aire en els laterals del cos del bussejador. Un sistema que, segons els que l'han provat, es tradueix en una forma de bussejar més còmoda i més segura. Les imatges d'aquesta experiència pionera us deixam. Més notícies a les 4. Fins demà.